que a dia d'avui les primeres entitats financeres amb les que hem contactat, tant bancs com cooperatives de crèdit, totes elles amb un negoci significatiu a Catalunya, no han considerat oportú acceptar el nostre oferiment de formalitzar la garantia d'aquesta operació. Els anuncio que he decidit no sotmetre a cap dels professionals de l'Institut Català de Finances a donar curs a una operació que, si tenim en compte els precedents que han viscut en aquest país darrerament, de ben segur que provocaria angoixa, inquietud i por tant a ells com també a les seves famílies.